Què han fet aquests 4 anys en relació a comissions de serveis, concurs de trasllats i plantilles orgàniques? Quant a les comissions de serveis, demanar que el funcionariat de carrera en primera destinació definitiva pugui demanar comissió de serveis a una illa diferent per motius de conciliació familiar, motius greus de salut o per atendre familiars dependents. Hem aconseguit que les comissions de servei per a la conciliació de la vida familiar i laboral estableixin que l'edat màxima del fill sigui de 12 anys i no de 3. Han guanyat la lluita per a que ambdós progenitors puguin optar a les comissions de serveis. Hem exigit que les comissions de serveis sol·licitades per motius personals s'adjudiquin en primer lloc. Hem lluitat perquè no sigui decisió de la Conselleria la concessió de comissions de serveis per motius excepcionals i sobrevinguts, sinó que es recullin els possibles casos. Hem instat la Conselleria a regular les comissions de serveis per raons de servei en els centres, places perfilades. Vam establir també certes línies vermelles a l'esborrany de perfils educatius, la necessària aprovació de les places perfilades per part del claustre, prioritat de les comissions de serveis per motius personals. Exigir que les comissions de serveis a l'IEDIP es retiri el requisit d'antiguitat i que qualsevol docent pugui accedir a la formació específica requerida. Vetllar que les comissions de serveis a ATD es desenvolupin d'acord amb els principis de transparència i meritocràcia que sempre hem defensat. No el modus operandi anterior al 2018, adjudicacions a dit. Quan el concurs de trasllats i plantilles orgàniques hem aconseguit que es consolidin com a plantilles orgàniques aquelles places que compleixin el requisit d'haver-se ocupat 3 cursos. Insistir perquè primer es presentin les plantilles i després es faci el concurs de trasllats, no el concurs a cegues. Sol·licitar que als camps d'aprenentatge hi hagi també professorat de secundària i no només mestres, i que es creïn com a plantilla orgànica. Demanar que s'integrin al concurs de trasllats les places del CEPA i que aquestes no estiguin bloquejades. Algunes d'aquestes millores les hem aconseguit en aquests 4 anys. En canvi, per altres, haurem de seguir lluitant. Ens ajudes a fer-ho?